Aquest cap de setmana ha tingut lloc la junta d'aquesta associació, de l'Associació la, d'Amics de Ràdio i Televisió de Cardedeu, en la qual es va parlar doncs, de la situació de l'entitat i dels projectes eh, que, que estem portant endavant, especialment el projecte de memòria oral i de la, bueno, de la, de la situació econòmica. Eh, en aquest sentit, aprofito com fem, com, com faig sempre i fan també els meus companys amb, la, amb aquesta cadira quan s'hi posen, us recordo que si encara no sou socis de Ràdio de Déu, eh, us en podeu fer a la nostra web rtbc.cat. Uh, eh, I ara ja, potser que ja comencem a presentar els, els convidats, Passem a presentar els convidats, començarem per l'esquerra, el Salvador Coll, uh, eh, caminador eh, i jubilat, eh, una un de les persones que participa, que, impulsores del projecte de memòria oral, precisament, i, i també de l'Aula la, de, de, Cultura, uh, eh, Bona nit, Salvador Coll. Uh, després tenim la Txela Fal Falgueres, uh, dona piuladora. Sí. Bé? Uh, tenim també en Claudi Fitor, empresari. Sí. I en sí. Bona nit, Claudi. Sí. I finalment tenim en Marc Radorta, que és uh, periodista. Bona nit. També piula. També piula. També piula. Ah, bueno. uh, Entrem una mica en matèria. El primer tema que us proposava, que us he proposat per avui, és uh, un esdeveniment que ja s'acosta, que és la Festa Major 2013. Eh, si mireu a la web de l'Ajuntament, se suposa que el calendari de la festa major eh, s'estén des de comença el dia dimecres 14 i s'estén fins al dissabte 17. Però a petició de les entitats, el que sabem aquí a la tele és que l'Ajuntament ha accedit a que finalment el diumenge 18 també formi part de la, de la festa major. De tota manera, la, la fórmula és una mica estranya, perquè... Eh, en principi serà festa major tots els efectes, però sota el paraigües de les entitats. És a dir, el que insisteixo pel que sabem, que la programació de diumenge eh, sortirà el programa de la festa major, l'Ajuntament es farà càrrec de l'estructura de la infraestructura, és a dir, de l'escenari, dels llums, de la neteja, de la vigilància, etc., però que tècnicament serà un acte de les entitats. Eh, això eh, en, en, jo entenc que és una mica de l'any passat quan eh, van haver-hi objeccions particularment del Partit Popular del grup popular a l'Ajuntament a la durada de la festa perquè no és estètic que, que la festa major duri tants dies mentre hi ha gent que ho està passant malament eh, Què en penseu de tot plegat? I la festa, les, les festes majors són més bones quan més duren? Eh, que, que... Jo penso que uh, aquest, el diumenge s'havia de fer sí o sí, perquè és un, és un dia festiu, um, hi ha gent que treballa, que no està de vacances, um, treballa el dissabte, pot treballar el divendres, pot treballar el dijous, el dimecres no perquè també és festiu, si, li, si el diumenge no es feia res, era un dia que només tenien un dia per poder anar a la festa major, que era el dia 15 d'agost. Per tant, um, jo crec que sempre que es pugui, el, el diumenge, de, el diumenge s'ha de fer festa major perquè per la gent bueno, per que hi hagi més dies per la gent que no té vacances. Això ho veig bastant clar. I a part, la gent eh, del grup popular, que són en teoria gent de missa, amb, amb més raó, sí. haurien de fer que el diumenge es faci festa major perquè és un dia festiu marcat per l'Església Catòlica. I per tant, eh, aquests dos arguments, i a part, l'argument de eh, si aquest any s'ha retallat eh, la festa major, com fa anys que s'està retallant la festa major, el cost va ser més o menys el mateix. L'únic que més val fer-ho durar és, pots anar a més activitats i no solapen activitats. I per tant, tot, eh, tot el que ens hem gastat amb la festa major s'aprofita doncs, més perquè pots eh, anar tot. Si hi ha diverses coses a la vegada, que sempre passa, doncs, eh, estem gastant uns diners que, que no s'aprofita per tothom que voldria, no? perquè hi ha dues coses a la vegada. Jo vull dir que hi ha moltes entitats que, que formen part de, de la Festa Major i que la majoria d'aquestes entitats són obertes. Llavors, partint d'aquesta base, jo trobo que S'ha sabut ara, deu fer una setmana, que, que el diumenge es faria i bé, tu, tu m'has dit això, jo des de fa molt poc estic a la colla bastonera, parlo com a xel, eh? no, no com a representant de la colla bastonera ni molt menys, però sé que el nostre president ha estat anant durant més de mig any amb reunions i que si un dia se'ls deixava el dir el diumenge, que si es feia el sopar temàtic, que si no es feia, i ara la colla bastonera per ballar el diumenge haurem d'acabar entrant una, una instància a l'Ajuntament, vull dir que... Està bé que, que en un principi estigui obert, que hi hagi un esforç perquè totes les entitats puguin tenir representació i i pugui ser una festa oberta, jo no veig per què un dia s'hagi de reduir tant. Si el, el pressupost general s'ha reduït, eh, un dia realment, i, i, i tallar el diumenge, com, com es talla? Perquè després el nones i tot això, com, com es talla això? Com, com s'acaba la festa major? Pues en teoria, és que si ho tallaven tot, el dissabte de festa major hi havia no sé quants grups allò més potents, no? perquè en teoria és el dia dels no, però... les nones, el sopar d'entitats... És i al final... que a veure, si no... l'argument si ha de ser retallem, doncs algunes activitats potser s'hauran de deixar de fer, no ho sé, perquè és clar, nosaltres com a bastoners, per exemple, ens preguntàvem què haurem de ballar mentre hi ha sardanes allà, i no... o sigui, ja era qüestió de buscar un espai i de no coincidir gaire amb activitats que el públic no, no coincidís. Tant si retalla, potser és que s'ha de retallar una mica tot, i si no, que les entitats participin, que sigui una, una participació més àmplia a través de totes les entitats, i tant si és polvorí com garit o el que sigui, i que, i que, bé, que s'espongin una mica les activitats i que es facin al llarg de quatre dies. Uh -huh. No ho sé. ho entendré. L'Ajuntament de Cardedeu l'any 2007 tenia un pressupost de 23 milions d'euros, és a dir, s'ha hagut d'anar reduint un 10% cada any i evidentment la festa major no es podia escapar d'això. El primer any ja van caure els focs artificials, que que costaven 6.000 euros, mai més hem vist un foc artificial i jo penso que va ser una decisió encertada i de mica en mica s'han hagut d'anar comprimint. Jo crec que l'Ajuntament eh, també es troba en una situació en què l'equip de govern es troba en què té la sensació rep crítiques perquè no li acaba d'agradar el model de festa major, però tampoc té una alternativa sòlida, no té un projecte alternatiu atractiu, no? o no sap com exactament incorporar alguns elements per fer-lo bueno, doncs, doncs potser més plural d'alguna manera. No? Eh, I el que ha fet ha estat doncs, dir, mira, doncs fins aquí. No? Si és per nosaltres, nosaltres l'acabaríem el dissabte. Llavors, com que les entitats han dit, home, doncs per nosaltres no, nosaltres creiem que el diumenge s'ha de fer, i ja els he dit, doncs escolta, organitzeu vosaltres, nosaltres us donem la cobertura logística, però és una mica visualitzar que a ulls de l'Ajuntament, si fos per ells, ho haurien frenat el dissabte. I que en tot cas, la, la, si vols dir la responsabilitat, però, però, però si més no la voluntat de fer-lo i, i la insistència per fer-lo prové de les entitats i no de l'equip de govern eh, uh, no em sembla ni, ni bé ni malament. Uh, jo crec que està bé que hi hagin entitats prou bon, prou, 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 amb prou força, prou potents, que després això comporta la burocràcia, que has d'entrar a una instància, que potser no tot hauria de ser tan complicat. No? Però jo crec que bueno, eh, uh, també això s'ha d'incloure en, el, en, el, la reflexió general sobre el model de festa major, eh, uh, sobre el pressupost que té, sobre el fet de que tots els actes siguin gratuïts, um, no tots, l'any passat em sembla que van venir els de la Trinca que cobraven, o fa dos anys, eh, sí, sí, de tant en quant. Però, si no, tinc malament, no recordo malament, eh, anaven a, a... Sí, sí, a l'Ajuntament no li costava sí, diners, no? No li diners, però en tot, ca, en tot cas jo crec que el que fa falta potser és una reflexió més, uh, més global. Jo crec que la, la, la Festa Major és un èxit, uh, només cal veure la quantitat de gent que ve, és a dir, que en aquest sentit no hi ha, no hi ha discussió. Uh, ara sempre s'ha de veure si és millorable o no és millorable. Sí, però segurament també en un context de crisi potser molta gent que marxaria no marxa i també està bé que es doni activitat, és un pol d'atracció. Ara parlarem al següent temps, no? Que, que, que fins i tot fan venir busos sí, clar, amb ha, la qual cosa... Sí, ho, ho ara. Una altra cosa és que, vinculat amb aquest amb el programa de la Festa Major és que els ajuntaments de l'Ametlla, la, la Garriga, les Franqueses i un parell de municipis més, crec que són també el Figueró, Eh, organitzen autobusos gratuïts per portar gent a les festes majors, de, a cinc grans festes majors de la comarca, concretament a la de la Garriga, la, la de l'Ametlla, la de Granollers, i la de Corró i la de Cardedeu. Eh, I això potser en estaria bé comentar-ho amb això que deies tu, de, el model de festa major, bé, molta gent és un èxit, eh, l'Ajuntament s'ha de gastar d'invertir diners en, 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 en donar festa a gent que no és del municipi? No. No, no. És a dir, quan es diu, no, la, la festa major és gratuïta, és gratuïta pel de fora. És a dir, nosaltres paguem un munt d'impostos al final d'any i una part, evidentment una part petita, però una part va per la festa major. Al de fora sí que li surt gratis. És a dir, jo, aquest model de que tot, tot, tot és gratuït, que no ho és, perquè d'una manera o altra, és a dir, la persona que està fent aquella activitat al final cobrarà. Evidentment les entitats no, eh? però estem parlant d'una sèrie sí. d'espectacles, etc. Els de l'orquestra, aquests que venen cada any, de les mm. sardanes, mm. la Montgrins, mm. la Montgrins cobra. I és normal, és la seva feina, només faltaria que no cobressin per fer-ho. I cobren molt, i a més i... estan molt solicitats, vull dir que si no els hi pagués cardedeu sembla ser que ja tindríem venut a no la, sé, és no, és el igual. dia 15, sempre. Però en qualsevol cas, eh, potser ens hauríem de plantejar que potser sí que, saldria, que caldria cobrar. De totes maneres, el tema de l'autobús, jo crec que és més un tema d'evitar de que, que la gent Uh, hagi d'agafar el cotxe i, per tant, poder um, estalviar una sèrie de, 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 de possibles riscos, com a mínim, de possibles accidents derivats de, de la conducció i la beguda, que no d'això. Aquest és un altre tema que potser caldria parlar, perquè em sembla que va ser, no sé si va ser l'anterior o fa dos anys, que es venien amb eh, litrones o amb, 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 es consumia alcohol amb, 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 enormes quantitats o se servia amb enormes quantitats, no? en gots molt grans, i sé que va haver-hi una mica de polèmica i això sí que trobo que s'hauria de, de vigilar perquè... Ja, aquests busos, està molt bé per aquesta banda, però si jo fos de la Junta l'Ajuntament d'aquest de, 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 del Figueró, per exemple, sí. em queixaria perquè és gratuït, tampoc no té l'Ajuntament perquè posar un servei gratuït, si aquesta gent es desplacés amb cotxe propi bé els costaria alguna cosa, no? Sí, sí, sí. Ja, o sigui, que posin l'autobús està molt bé, però, que paguin... però, a veure, es pot fer un el preu popular, borratio, 3 euros. I... El que no. vagi borrat fins no. gratis. No, 3 euros no hi tornar, sí. però vull dir com a mínim sí, sí. que l'Ajuntament... Si hi ha l'Intbus, l'Intbus que vas a Barcelona et fan, et fan pagar, no? Com com és normal, el tren, el que sigui, doncs, en aquest en, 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 autobús de comarca, també. Has doncs és... de dir que el bus nocturn de la C-17 és una, una iniciativa del Pla de Prevenció de Drogues i Promoció de la Salut. Això ja lliga amb això que estava dient. Salvador, eh, mm. què n'has de dir de la Festa Major? En principi que no... Que fa molts anys que no estic per la Festa Major aquí. Fa molts anys. Vaig ser, Els primers 30 anys de la meva vida els vaig seguir totes les S Majons mm -hmm. i ara fa molt temps que no estic aquí. El que a mi m'ha sorprès, perquè avui he tingut interès en saber el pressupost, i el pressupost és molt elevat a la Festa Major. És un model d'èxit, ve molta gent, però realment m'ha sorprès el cost que té per l'Ajuntament el... I, lo que veig, aquest any no s'ha reduït res comparat amb l'any passat. És el mateix pressupost de l'any passat. Sí, uh -huh. perquè el pressupost general de l'Ajuntament també s'ha mantingut intacte. És, mateix, és a dir, més o menys s'ha anat reduint cada any en funció de la retallada general del pressupost i aquest any, com que, si no m'equivoco, hi havia una variació de no sé si un 1% o una cosa així, s'ha mantingut pràcticament intacte. Jo tinc una proposta aquí, hi ha uns gairebé 9.000 euros eh, de diferència no respecte l'any passat? Se'n van... El pressupost era 80.000 l'any passat. Ah, sí, sí, perdó. Sí, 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 perdó, era la despesa, més. era la despesa. Que I ara, este, ara despesa. Que ara, estem, ara han, s 80.000 sí, sabem sí, com sí. acabarà. Esclar, una part, suposo que les parades, els autos de xoc i els de tiro, això, paguen alguna cosa, no sabem quin és l'import, li es recupera una, una part d'aquests diners, es recupera una part. Esclar, la llàstima és, és una... no la pots criticar perquè és, una, té un, és un model d'èxit impressionant. Jo, pels indicis que en tinc, és impressionant la gent que va al grito, és impressionant. Suposes l'Ajuntament, suposes que dius, com ho arregla això? Eh? Un model d'èxit, com el canvies? Un esforç tremenda. Clar, l'Ajuntament, pràcticament, eh, hi posa una feina, però totes les idees, però el que veig, tot és de les, les entitats. Cada vegada l'Ajuntament es va decantant de d'efectivitats, o d'organitzar-les elles, tot ho vas passant a les entitats. No que quan, quan ha intentat posar se a organitzar-les, sí. diríem que no ha sortit eh, ja, ja. com ells volien. I esclar, tot són hores de reunions, m'explicava un, bueno, diu, és les hores de reunions que has de passar per, acabar, per arribar a que el diumenge et deixin fer la amb aquesta fórmula tota una mica estranya, que han arribat d'equilibri, així l'Ajuntament semblava que no fluixava i ja ha fluixat, i bueno. Uh -huh i som que tots, tots han quedat contents. Em crida l'atenció dues coses d'això que has dit. Una, que el fet, eh, no ets l'únic de la taula que ha dit que és un èxit perquè ve molta gent de fora. O sigui, l'indicador d'èxit de la festa major és la que et gent que ve? Primera? Què, què en penseu d'això? Jo crec que la quantitat d'entitats locals que estan implicades i i des de base, o sigui que que els diables tenen la colla dels diables petits, els grans, els bastoners o el mateix, no? Que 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 hi hagi eh, l'esbar de, de les sardanes, o sigui que que abarca diferents grups, diferents dinàmiques, vull dir, el polvorí no és el grito i, i això penso que és l'èxit, no? Que tantes sí, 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 entitats ara, es puguin xoia, involucrar és és bo, i és puguin Cobrir una però, massa. Però jo sí que penso que en qualsevol activitat que es faci, a Cardedeu, de quanta més gent vingui, en general, millor, per corres el risc de morir d'èxit, eh, però vull dir, si la fira de Nadal, per posar un exemple, o la fira de Sant Isidre, poguéssim aconseguir doblar l'assistència, jo crec que pel municipi seria bo. Uh -huh. Seria bo. Evidentment, generaria nous problemes, eh, i caldria noves solucions, i caldria segurament replantejar. A coses, però jo crec que els pols d'atracció que tenim s'han de, de jugar, perquè no estan les coses com per prescindir d'aquestes possibilitats que tenim. No. I més si es la fabriquem nosaltres mateixos, amb, amb l'esforç les de les entitats. Doncs L'altra cosa que ha dit el Salvador, tot de seguida has dit eh, el pressupost és molt alt. Això lligaria amb, amb, el, amb, el, amb el, tal com plantejava jo el tema, que és que, en un moment donat, hi ha una corrent, un corrent d'opinió que diu que ens gastem massa diners en festes i, pocs, i no ens en gastem prous en ajudar la gent que ho necessita. No, això no ho crec. Passa. Jo no sabia, el pressupost no el sabia, avui m'he entrat aquesta tarda, m'he entrat aquesta tarda. Jo com vaig començar a fer activitats, va ser l'any 70, que vam començar a fer el GAT. Del 70 al 81 es van fer uns festivals aquí a Cardeu, que això ho veureu quan veieu el vídeo de memòria oral, impressionants, impressionants. Era tot assembleari, no teníem ni junta, ni estatuts, ni havíem fet mai cap instància a l'Ajuntament, ni havíem demanat mai cap subvenció i uns programes, sobretot els últims de jazz, amb artistes americans en no? els pinatons, van ser de fàbula. I la meva... El... Quan jo vaig començar, treballava amb aixins. I llavors arriba un moment que la gent comenta, oh, l'Ajuntament dona subvencions, dona subvencions. Vale, vale. I ara a mi em sorprèn, doncs, que aquella època que treballava amb un sabat i una i el que vam arribar a aconseguir fer, que ara realment facin falta tants diners per, per poder fer una activitat d'aquestes. Home, la festa major té un pressupost de 90.000 90 euros fent números rurons. Si, si diem que són 15.000 habitants, que són una mica més, són 17.000, surt a 6 euros per habitant. No, per habitant. Sí. És a dir, el meu fill de 4 anys també també li toquen. I potser nosaltres 4 estarem, eh, aquest any no hi serem. És a dir, que són eh, 24 euros que nosaltres, diríem, ens toquen a nosaltres i que potser no, no la gaudim. No? I en canvi, potser un que ve de fora... Eh, en disfrutarà. Eh? Llavors, Bueno, els molts o els pocs diners, jo crec que és una manera també de, de visualitzar-ho. No? Us organitzeu les vacances en funció no. de, de, de la festa no. major? Jo no. Jo aquest any he hagut perquè com que amb el tema dels bastoners, si no ballo per festa major malament, malament, he de ballar per festa major I Us, ho, però, en el cas dels que... jo, jo aquest any sí ho he de canviar tu per què sí. hi intervens? dir, eh, els... jo normalment faig vacances al juliol si puc i per tant uh -huh. a l'agost estic aquí i per tant en gaudeixo però no, no ho condiciona. Si les hagués de fer a l'agost, doncs les feia a l'agost. No, no deixaria de fer res, només pels dinosaures, en tot cas. Però ja, Jo cada any intento estar, eh, perquè també sóc trabucaire i bueno, també estic una mica garito, doncs intento combinar-m'ho. A part que fer vacances a l'agost potser és el pitjor mes de l'any per fer vacances, és dir que... Però sabeu que hi ha gent que no només marxa de, la, de Cardedeu per la Festa Major, sinó que a més a més em presumeix. Mm. Si veus que està al centre, potser so, sí que... No, Salvador oh. dient, no, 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 no parlava, no em referia al Salvador, perquè em consta que el Salvador no marxa aquí per... No fuig de la festa major. Jo, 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 entenc que si algú viu a la plaça Sant Corneli um, i no sigui d'aquests així de, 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 molta gresca, marxi. Jo, jo ho entendria. Però bueno, no és el meu cas, per tant, endavant. Però això passa a molts llocs, eh? Sí, per no, no, no passa major, a tot arreu, eh? Però... A, a Granollers els hi passa el mateix, sí, sí. els que viuen allà, que, que els hi posen l'escenari allà al mig de la carretera davant de l'estació d'autobús, els hi passa el mateix. Ma, jo conec una gent de Pamplona i, bueno, mai estan per Sant Fermín, eh? No. Ara que és època. Uh -huh. s'ha sí, estalviat la, la famosa icorrínia aquesta sí, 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 sí. Que, que ha provocat tant d'enrenou. I i, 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 vull dir una cosa d'això, del, dels pressuports aquest que dieu, que és, bueno, no sabem sé si és molt o poc, però jo crec que és, comparat amb altres pobles de la comarca, jo crec que tradicionalment ha estat poc el, el pressupost de la Defensa de Cardedeu. I em, em, sembla bé que sigui així, eh? però hi ha altres pobles que potser tenen més indústria i, i es poden permetre gastar-se els diners amb grups així, eh, d'aquests no sé, d'Operació en Triunfo o vés a què, no, quan, quan era l'època, i que, que aquí a Cardedeu, per sort, mai s'han contractat, però que valen molts diners i, i s'ha contactat a molts llocs, així a, a Parets, a Mollet i aquests llocs aquí, així de la comarca. I, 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 I per 6 euros per persona, amb activitat, les activitats que es fan durant tants dies, um, es nota que hi ha molta gent que, està, que treballa gratis. És a dir, que jo crec que ha de ser un orgull uh, pel poble que només ens costi 6 euros per persona i si hi hagi 5 dies d'activitats. Bé, sembla que el, tot el programa d'aquestes activitats que insisteixo que arriben fins al diumenge 18 eh, el sabrem cap a finals, molt a finals de mes, molt a finals d'aquest mes, mes de juliol perquè encara s'estan tancant les activitats en funció d'aquesta doncs, ampliació eh, informal, per dir-ho d'alguna manera. Eh, canviem, si us sembla, canviem de tema. Eh, aquest cap de setmana han hagut de rescatar un cardedeu a la muntanya, set cases eh, uh, va ser ahir la tarda, diumenge a la tarda, i això m'ha fet pensar... Um... en... no, no us sabria dir qui és, la persona és una persona de 70 anys que es veia de Cardeu, que va patir diverses, diverses contusions i una ferida oberta a la mà mentre seguia una ruta per una zona de muntanya al municipi de Set Cases, segons els bombers. Eh, uh, això m'ha fet pensar en un debat que s'havia plantejat sovint, que era el cost dels rescats a la muntanya. Eh, uh, jo he estat investigant i, i, I resulta que el, Departament d'Interior, que és el responsable d'aquestes coses, que és el que fleta els helicòpters, el que envia els bombers eh, i els cotxes i els cotxes eh, i els vehicles, eh, té unes taxes que estan, són públiques, estan a la web, a la web de la Generalitat, i que són de 31 euros per hora de, de bomber que intervingui amb el servei, eh, 40 euros per cada vehicle que hi participi, i, i uns, una mica més de 2.300 euros per hora de vol dels mitjans aeris que, que es mobilitzin. Eh, que, com ho veieu, això? O sigui, eh, hi ha d'haver-hi barra lliure a l'hora d'anar eh, a la muntanya? I això potser és una pregunta que ens podria, podria, podria començar a contestar en Salvador, que és un home que és um, camina molt. Perquè, sí, sí, això és, té la solució molt ràpida, que és fent la llicència federativa. Fa uh -huh. la llicència federativa i ja tens el rescat solucionat. Si tothom la tinguis, i ja aquest problema la... s'acaba. Vols dir que tothom que surt de la muntanya s'hauria sí, de federar? Home. Jo, jo crec que sí, més és, és baratíssim, eh? vull dir, un, Sí, si al vas per aquí al Pirineu, són una persona major de, de 18 anys, són uns 50 euros, val? tot l'any. Uh -huh. Totes les activitats que fas l'any. Tens cobert un rescat fins a 6.000 euros. Tens, descobert. Vull dir, el més senzilla és això, tenir, tenir, llicència i no n'has parat, si t'ho cobraran, no, no t'ho cobraran. Uh -huh. si et fan una, no, tu no et vols pagar i et, no sé quina força poden tenir a fer-te una demanda i embargar-te aquestes històries, el més senzill és treure la llicència federativa, jo cada any me la trec i té molt solucionat. Uh -huh. I posar tranquil per la muntanya, vull dir que si tens algun problema... Una xifra que també he trobat és que, és, referida, és una mica antiga, és de l'any 2011. L'any 2011 el Departament d'Interior va gestionar 409 rescats en muntanya i només em va fer pagar dos. De fet, sembla ser que el procediment és, t'ensenyen quan et rescaten, quan ja estàs bé, et presenten la factura, la, la factura forma, diem, una mica com quan surts de l'hospital, no? tractament, bueno, quan vas a buscar un medicament, el seu tractament ha costat això i d'allò. Llavors, es, es, veu que el, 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 la norma és només fer-los pagar amb els muntanyencs dels quals es demostri que han, com, que han comès una, una negligència, seria això. A mi em sembla bé. És a dir, si, si el Meteogat i els eh, organismes que es dediquen a això, a prevenció, eh, indiquen una sèrie de riscos i recoman, fan una sèrie de recomanacions, hi ha risc de llaus, hi ha risc de no sé què, es recomana no pujar a la muntanya, doncs si puges i se t'ha de venir a buscar, a mi em sembla bé que se'ls se hi cobri. És que, bueno, si estem parlant de... Clar, no és algú que visqui allà, eh? Si no estem parlant d'alguna activitat així eh, lúdica. És que aquest any, per exemple, hi ha hagut, desgraciadament, ja fa uns anys, molts, eh, molts accidents al mar de gent que s'ofega perquè surten amb, amb bandera vermella, amb bandera vermella, és un cas similar. Eh, eh, en el cas que es morin, eh, evidentment, ja, ja està, és eh, el mal ja està. Però en el cas de... Res... Ah, però, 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 sí, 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 sí però és igual, però en cas de rescatar-lo, en el cas de rescatar-lo, rescatar home, si hi ha bandera vermella, t'han dit que surtis de l'aigua, eh, eh, ho han anunciat, ho han pronosticat i tu igualment t'hi poses, no? doncs, eh, potser sí que... Saps? Vull dir que tenim una necessitat una mica irresponsable en aquest sentit, voldríeu dir. Jo crec que hi ha gent que subestima, jo hi ha gent que jo crec que hi ha gent que subestima la naturalesa, en general. Uh -huh. I i tenim l'exemple desgraciadament fins i tot amb amb l'home del temps, no? Una persona que es dedicava, eh, no recordo ara el nom de de TV3, eh, em surt l'Eloi Cordomino, era ell, era el no, no, no el Toni... Toni, Toni, Toni. Toni Nadal, Toni Nadal, Nadal. Toni Nadal. sí, sí. Bueno. O si sigui, una persona que es dedicava a això, que tenia experiència i tal, i escolta'm un accident el pot tenir qualsevol, però se suposa que si, si algú domina eh, el que pot passar a la muntanya des del punt de vista de meteorològic, era ell. No? Eh, jo crec que a vegades subestimem la, la capacitat de la, de la naturalesa. Jo no crec que ningú vagi a la muntanya amb ganes de perdre's ni que l'hagin de rescatar. I precisament, com que molta gent no subestima les condicions meteorològiques que pots estar fent una, un passeig normal, se't gira una boira i et pots desorientar hum, completament, els que estan més exposats són els que són menys conscients dels riscos que porten, perquè el que ja va caminar ja es federa o ja, ja té un grup excursionista, ja, diguem-ne, segueix una dinàmica d'aproximació a la muntanya segurament molt més respectuosa que el que es pensa que se'n va a passeig. Farem la pujada al Pedraforca perquè, jo dic el Pedraforca perquè, no sé, eh, jo sense ser muntanyera, als 20 anys hi vaig anar i després penses que hagués pogut passar qualsevol cosa i ara et quedaves per inconscient, no? I precisament els inconscients són els que ni es federaran ni sabran que el rescat, clar, si l'helicòpter et val 2.500 euros l'hora, o sigui, quan et presenta la factura et deus quedar allà sec, perquè de 60.000 euros no deu baixar entre tots els cotxes i els... Tot, no? Ja no parlem de casos de, de temps i d'inclemències, això, però que estic segura que en molts casos és això, precisament el que s'exposa més és el que és menys conscient i no sé, sí, sí. Jo, jo recordo que quan vas a esquiar i compres el forfet, et pots pagar com un, un plus més i et pagues una assegurança, perquè si tens, et fas mal esquiant, doncs la, t'entra la l'assegurança i suposo que no has de pagar res més del rescat o el que sigui. Ja, però per exemple, Potser si vas a esquiar... Potser per anar a la muntanya esquiar... hauria d'haver aquí a la web de la Pagues però, la una assegurança, no, no però, que et faderis, només pel dia en concret aquell que vols anar. Però pot haver-hi gent que puja núria i, pel que sigui, pel que sigui, tenen un accident. Segurament, si és a Núria, serà aquests més fàcil de trobar. acabaran pagant, segurament. Eh, acabaran aquests no acabaran pagant. No no ho ho sé, acabaran pagant. És si a dir, un dels dos casos aquests que comentava l'Albert era un noi que se'n va anar a una estació d'esquí, se'n va sortir, hi havia risc de llau, va sortir de les pistes, bueno, va fer fora pistes i es va clar, poder és... demostrar que no va... És a dir, clar... Encara que no hi hagués hagut risc de llau, segurament, si tens un accident fora pista, en el forfet, l'assegurança que porti no te la deu cobrir. No, clar. No, clar. És com si condueixes begut. O sigui, tu pots tenir un accident, per les causes X pots haver xocat amb un xai, eh? però si vas tu conduint begut, el sinistre és la teva responsabilitat. Està clar. Si ets amb, Si ets tan irresponsable de sortir fora de pista, has de, ser, bueno, has de ser responsable amb el passi, encara que siguis, hagi estat irresponsable. Sí, sí. Um, un altre tema. Uh... Aviam, el... ja n'hem parlat, parlant fa dies, el dia 25, el dia després de Sant Joan, van començar les obres d'arranjament dels camins rurals pels quals eh, s'haurà de començar a desviar el trànsit de la carretera de Cànoves quan es, comenci fent, quan es comencin a fer les obres d'eixamplament. Eh, de fet, van... l'Ajuntament va, va preveure que al cap de dues setmanes ja, i començaria... ja es podria començar a, a fer les obres de la carretera. Eh, venint cap aquí he vist que les obres encara no han començat, sinó que ja estan senyalitzades, vull dir que hi ha els senyals d'obra i estan tapats, preparats per treure vull dir que qualsevol dia d'aquests, eh, si aneu o torneu de... Si torneu de Cànoves baixareu pel mateix lloc, sembla ser, però si aneu a Cànoves o, o cap amunt, eh, haureu de fer una, una, una marrada, haureu de passar, haureu de donar una volta per uns camins que han estat arreglant. Uh, això, de fet jo havia proposat aquest tema perquè uh, uh, sobre el paper avui ja haurien d'estar fent les obres, encara no s'estan fent aquestes coses de les obres públiques però hi ha unes altres obres a Cardedeu que, que també estan passant que és la conversió de la Diagonal Fiballer en zona de, uh, de Vianants Prioritat per a Perdona, prioritat invertida. Plataforma única, prioritat, prioritat, per a prioritat invertida. Eh, que això, part de, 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 que costa molt arribar a la farmàcia ara, perquè has de fer una volta considerable, eh, com ho veieu? Eh, us sembla bé el fet de que el centre del poble es vagi estenent aquest tipus de, de, de via? Jo amb això sóc molt dràstic i sempre havia apostat per, peatonitzar el màxim possible. I un cop resolt el tema de l'aparcament, que semblava que era un dels problemes fa 10 anys que, que bueno, no es podia aparcar a cada 10 enlloc, jo crec que el, la frase es deia mitges, perquè no es pot aparcar a davant de la porta on vull aparcar, però en qualsevol cas, vist que la, la zona vermella més o menys ha funcionat i que, que s'han habilitat aparcaments nous, eh, Mestre Alexandri, Estació, eh, Can Mills, és a dir, aparcar ara a Cardedeu és, és més fàcil que abans, jo crec que ara ja s'hauria d'anar sense vergonya. Llavors, jo penso que està bé eh, això que s'està fent, penso que es perd una oportunitat. Jo crec que a mi personalment m'agradaria més que l'aspecte que tingués a la Diagonal Fiballer i la plaça Mar Vieder s'assemblés més al davant de l'església que en al carrer Sant Antoni, val? que bueno, és una solució així una mica mig de compromís, és a dir, podran passar els cotxes unes hores determinades, jo personalment hauria anat una mica més a fons i hauria petonitzat del tot, igual que penso que, que, bueno, que és que s'hauria de posar unes... Ja, ja, no, ja no dic fer l'obra, eh? però s'ha de tallar el que és el doctor Klein i la part de... des de l'aparcament del carrer Sant Ramon. Uh, i la L aquesta fins a, fins a carretera de Cànoves amb, amb Lluís Llibre, com a mínim des de divendres a la tarda, un parell de jardineres allà i fins que s'acaba el mercat el dilluns, tu. I ja està. Saps? I que la sí, gent clar, pugui caminar. Es fa... va fer una prova pilot sí, l'estiu passat. Anys, sí. De fet, jo em vaig... No, l'estiu passat no, fa jo un parell de tres anys. Fa dos anys, fa, fa, eh? Fa dos anys. De fet, jo em vaig posar estar pesat amb això i, i vaig insistir molt però la veritat és que el, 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 feedback que vam tenir, és a dir, passa allò de sempre a de veu, és a dir, es vol fer consensuadament, els comerciants en els que se'ls convoca només venen els que estan en contra, uh -huh. i llavors allà, a les votacions, guanya, es va fer una prova pilot, que només era el dissabte a la tarda, que només era el dissabte a la tarda, que es volia fer durant vuit setmanes, em sembla, i que va ser que van durant quatre només, eh, i, al final, i al final ells van, em sembla que va ser un resultat com de 70 30, o 7, 7 3, de que, de que no, que no, que, que això s'enfonsarien ells i que, i que deixarien de vendre fruita i diaris i no sé quantes coses, i jo crec que és una oportunitat perduda que, sincerament, eh, pel municipi, és, és, uh, aquesta mentalitat tan reduïda i tant tan d'això és un problema. Uh -huh. jo, I més a Car de Déu, tenim carril bicicleta, jo és que faria la zona de vianants molt més àmplia. No sé si reduir-la tant el tràfic, com dius tu, perquè també entenc que, que si ets un veí d'allà i no pots ni entrar al teu cotxe ni sortir, persones grans o persones amb mainada que hagin de fer tot el tram a peu, és que és molt còmode. Quan jo puc aparcar el cotxe davant de casa i baixo les bosses del súper però sí que penso que l'illa de Vianant està resultant com una bona solució per molts nuclis urbans, perquè a part passejar per una zona que no sents cotxes, que no hi ha pudor de de cotxes, i això mmm, incentiva el comerç. Mireu, a, a, a Granollers, amb la davant de la Font d'Europa, semblava que era la fi del món. Escolta, la gent allà passeja i, i, i són uns espais estupendos per, per estar i, i, per, i per, que te conviden a sortir. I els preus dels comerços han pujat. Uh, sí, sí. Uh, sí, no sé si factura més perquè molta gent... El preu del lloguer. Sí sí. Ah, sí, sí. Vull dir sí, sí. que, sí. que els hi deu haver sortit molt més car en comparació perquè la gent, passegi no entra a comprar. Però bé, com a mínim, dóna una vida en aquell centre i que... Veure, ma, ara ja, Granollers, quan tenia els cotxes, tot eren comerços així de familiars, no?, d'empreses catalanes. I ara tot són franquícies. Sí. No, no sé si té alguna cosa a veure que imaginen els cotxes pujant... però això no... si és com la Roca Village, és a dir, aquest discurs de tothom està en contra de la Roca Village i treballen 100 persones de Cardedeu, eh? Bueno, vale, segurament l'amo de Versace no és de Cardedeu, però eh, al final està donant feina, i tant de bo fóssim capaços de treure part d'aquesta gent que va allà cap, a, cap al nostre municipi a fer una orxata o a fer el que sigui, és a dir, no només hem de mirar les botigues, és a dir, també hi ha molta gent que té, secció, té eh, serveis d'hostaleria, de, de restauració, eh, de fet, segurament en comerç, en comerç, estrictament en comerç, no són prou atractius als ulls de fora perquè ningú vingui expressament. És a dir, jo l'única gent que conec que ve expressament a Cardeu és que s'hi paren o s'hi paraven abans per comprar borregos. Però, però, però no et vindrà ningú segurament a comprar res. Però ja passa la tarda, ja passejar amb els nanos, ja prendre un gelat, ja venir a veure una exposició i a més a més no sé què i tal. I per què no col·lateralment aquell comerç que hi ha allà, aquella sabateria, aquell no sé què, se'n pot beneficiar de tot això? Saps? Jo penso que aquí s'ha de fer una mica de reflexió més, més. Però clar, estem en un municipi on el dilluns no obro perquè hi ha mercat, el dimecres perquè és tradició i el dissabte perquè no en ve la gent, bueno, doncs pues escolta, pues ja està, no passa res, però després no ens queixem, després no ens queixem. És a dir, com és de cara de Déu, la veritat és, és, Jo personalment penso que està anys llum del que hauria de ser. Home, jo penso que el repte seria poder tenir una bona zona de vianants amb botigues especialitzades, que és que n'hi ha moltes, i no de diguem-ne, no caure en la trampa d'entrar en, en les franquícies? No, em sembla molt bé. A veure, per lo que he entès, no hi ha hagut gens d'oposició a fer el diuen al Ciballer, així si com al centre haver-hi tanta polèmica, aquí sembla ser que tothom està content que es faci aquest tros, vull dir, la gent s'ha mentalitzat ja que, que és una cosa que interessa pels botiguers i pel poble i pels vianants que hi hagi aquesta zona peatonal i esperem que de mica mica es puguin anar ampliant. Inclús els estalvis, seria molt bo la plaça Joan Alzina, que fos pleatonal, seria... Això costarà més. Tot. El seria... el que va estar per refer-se portar... i que es va anar canviant sí, pel la mig. la de la plaça. Deixeu-me tornar una mica enrere perquè em diuen els companys de realització que tenim una entrevista feta aquest matí amb el regidor Pinós, el responsable d'obres de l'Ajuntament, precisament sobre l'estat de, les, de les obres de la carretera de Canoves. Sí, per descomptat és un projecte molt important doncs, per la gent de Cardedeu i després per la gent de Cànoves i totes les organitzacions doncs, que que hi ha a les Rodalies. Eh, hem de recordar doncs, que, si no va xerrat, en el 2008 el RAC va fer un informe conforme aquesta carretera. Era un dels punts negres de Catalunya. Des d'aleshores es va iniciar doncs, un estudi per part de la Diputació a fi i efecte d'intentar doncs, doncs, resoldre aquest, aquest tema i prendre doncs, mesures eh, per convertir-la en una carretera doncs, eh, més segura. Aquest projecte té la finalitat de millorar el tram de la carretera BB-5108 des de la plaça de la Porta Oberta de Cardedeu fins a la intersecció de la carretera de Vilamajor-Cànoves, enxamplant i millorant el ferm de l'asfalt amb dos carrils eh, de 3 metres d'amplada i amb un voral d'un metre per cada costat, amb el qual doncs, incrementarem molt la seguretat. Doncs aquí veiem el plano que contempla el que seria les afectacions de l'obra. El primer que us explicaré són les quatre rotondes que preveu el projecte. La primera, que seria la que va ser fruit de les al·legacions, a Cardedeu. La segona, que també pertany a Cardedeu, que seria, ja prevista en el projecte, accés a les Pongoles la tercera que pertany a Cànovas, que seria l'accés a Calos Mandia, i la quarta rotonda, que és la connexió amb la carretera que va a Llinàs, Vilamajor i Cànovas, que seria el final de l'actuació. La, Bé, la, la durada de les obres, en principi, eh, està previst que pugui ser de 8 mesos mínim eh, a un any màxim. A continuació us ho explicaré doncs, que tenim en color taronja els recorreguts alternatius d'un sentit de circulació amb un límit de velocitat de 30 km h i en color verd també els itineraris alternatius però que són de doble sentit de circulació. També la limitació seria 30 km h En color morat seria el tram de la carretera d'un únic sentit de circulació a 40 km h excepte aquest primer tram que seria entre la rotonda de la porta oberta i aquesta primera cruïlla, que seran talls intermitents amb regulació semifòrica. Nosaltres sí que és cert que hem rebut eh, queixes, jo he estat amb diferents propietaris informant-los eh, in situ en la seva pròpia propietat, explicant quin era el, el, el traçat i com el podia afectar, I, i és una informació que crec que sempre l'havia de donar la Diputació i que la Diputació havia d'haver estat doncs, una miqueta... El, al damunt de, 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 de tractar de millor forma el tema comunicació. No? Simplement dir que, que bé, que aquest tipus de projectes sempre tenen uns danys col·laterals, que és el fet de, de que hi han sempre afectats. Tingueu en compte que si no hi haguessin afectats o eh, haguessin de salvar totes les situacions, no es podrien desenvolupar projectes d'aquesta entitat en lloc del món. Ja no dic de Catalunya, eh, sinó en lloc del món. Els danys col·laterals sempre hi són i sempre ajudem i estem en la línia de pal·liar-los en la mesura que és possible. I aquesta, doncs, entre d'altra gent, tècnics i, i alcaldessa i jo mateix, ha sigut una miqueta la feina que hem intentat fer i que continuarem i mm. intentarem fer i ajudarem en la mesura que sigui possible doncs, perquè aquesta situació sigui eh, el més fàcil per a tothom. No? Però que el projecte aquest, evidentment, s'ha de dur a terme. I tothom ho ha d'entendre qui més qui menys, menys coneix algú doncs, que ha mort en aquesta carretera. No? Aleshores, hem de contribuir tots a la mesura que puguem doncs, perquè això no torni a succeir. O que almenys eh, posem les mesures a dins perquè, per corregir-ho. No? Dos milions i mig d'euros. Sou usuaris d'aquesta carretera habituals. Sí, esporàdicament. Sí? I la algun dia algú s'atreveix a fer-la en bicicleta s'adonarà de, de lo perillosa que, lo perillosa que és. és. És, és, el RAC, aquest informe del RAC que citava en Joan Pinós crec que la situava com la ter el tercer punt negre de, de, de Catalunya des del punt de vista de, de xarxa viària i jo crec que és una, una excel·lent notícia que es prenguin aquestes mesures les rotondes, una de les explicacions de les rotondes és que fan frenar la velocitat i una altra cosa que segurament no s'explica és que hi haurà radars també, crec que hi havia un, un o dos radars mínim per assegurar que la gent no corri eh, en aquestes. És a dir, bàsicament el que es treuen són curves, s'eixamplen els vorals, és a dir, es fa més fàcil la conducció, però que s'hagi d'anar forçosament més a poc a poc, que no es puguin agafar grans velocitats. Jo crec que, jo crec que serà, molt, vaja, serà molt positiu, tot que sigui millorar les infraestructures i les carreteres eh, del nostre voltant, jo crec que, i més per temes de seguretat, és, és, és extraordinari, vaja. i més en els temps que estem. Amb això que dius, eh, tombes una, un argument que em donava un veí de Sant Pere de Vilamajor que em deia que era un error fer la carretera més ampla perquè llavors els cotxes que corren encara correrien més. No. Amb, aquest, eh, amb aquesta configuració de tanta rotonda probablement no serà així. Eh, uh, a veure, ens queden una estoneta per una pinzellada. Ara parlàvem d'això, que és un, la, el Cardedeu-Cànovas van ser notícia amb aquest informe del RAC de fa 3 anys, com tu bé deies, Marc. Uh, aquesta, aquesta setmana passada, Cardedeu també va ser notícia fora d'aquí. Estava mirant informatius de televisió i va sortir Cardedeu. I va sortir Cardedeu perquè uns veïns uh, del poble havien, eh, eh, es queixaven de que eh, una operadora telefònica concretament no els hi volia posar, eh, no els hi donava servei de telefonia fixa i per tant no els hi donava servei tampoc de, de connexió a internet mitjançant ADSL. Després, eh, el rascant va resultar que Telefònica sí que està disposada a fer-ho, però cobrant uns milers d'euros per fer l'escomesa amb, amb aquesta finca que es veu que en el seu moment, quan es va construir, que no fa gaire, Uh, no, no, es va, no es va posar. Eh, uh, sou, sou, coneixedors d'això? Eh, uh, què, què, què us sembla? Us sembla que la telefonia ha de ser un servei eh, uh, universal? Feu servir encara la telefonia fixa? O ja sou, ja, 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 sou dels que heu donat de baixa el número de fix i només eh, uh, teniu telèfon mòbil? Com com veieu això? Amb telefonia fixa et refereixes a les trucades de peu o... Perquè està clar que el que jo veig és que tothom, bueno, hi ha moltes ofertes d'ADSL, et bueno, regalen la veu, però hi ha molta gent que, paga l'ADSL així de, de cable. Però bueno, el que està clar és que um, aquí estem batallant perquè aquesta casa tingui ADSL i el que hauríem de tenir això és fibra òptica o coses així més, no sé, més potents, perquè anem amb nens així amb anys endarrere amb altres països, tipus així Corea del Sur i de fet, de fet, Cardedeu està travessada per diverses fibres òptiques, tant sí, pen... públiques com privades, però el que falta és la, que les operadores facin el que se'n diu l'última milla, que és arribar a les, a les llars. No? Cosa que, estan, que han començat a fer per municipis més grans. Però repeteixo la pregunta. Feu, tots teniu telèfon fix a casa? Jo sí. sí, sí I el feu sí. servir per telefonar? O només el teniu com molta gent perquè és l'única manera de tenir connexió a internet? Jo poso dues coses, eh? Telefonar uh -huh. i internet, de moment. Hi ha cap més opció. Pots tenir internet sense tenir la telefonia fixa, doncs. Comencen. No, comencen hi, ha, hi ha alguna possibilitat, hi ha alguna modalitat de contractar uh, la línia sense tenir un número de, un número de telèfon associat? Que només tinguis una una, una línia d'internet. Sí, jo, jo estic en el mateix cas. Sí, jo el tinc, el faig servir, la veritat és que el faig servir poc, però, però encara per alguna trucada local i no em sembla que la gent que em truca al el telèfon són els meus pares i els meus sogres no, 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 no em truca ningú més al fixe però vaja, eh, el faig més polèdicament mm. doncs jo no jo sense, sense el fixe estic morta perquè a part de que necessito l'ADSL jo intento controlar les meves factures de mòbil que no passin incloent l'ADSL meu mòbil o el 3G que no passin de 30 euros al mes, amb l'IVA inclòs. Uh -huh. I tot l'altre ho faig en fixa, i si puc trucar de fixe a fix, ho faig amb el fix, i em sembla vergonyós que en el centre de Cardedeu, a davant de l'edifici on hi ha la policia, facin pagar en l'inquilino perquè faci cada tram de, de metro de, de telèfon, no sé si li volen cobrar 1.000 euros o 1.500 euros, és, és una animalada. Això hauria de cobrir la companyia. A veure, diferent que estiguis, eh, no sé, amb una casa aïllada de pagès i que t'hagin de portar el cable i tot plegat. Perquè la solució que li donen és el que es diu un TRAC, que és un sistema que va com per ràdio. Però el aquests TRAC són... automàtica. Per una situació anterior que estàvem vivint en un lloc aïllat, vam també batallar fins al no poder i bé, vam guanyar, però esclar, al final passes tres anys discutint amb telefònica, no t'ho posen, i al final diuen, bueno, podem posar un TRAC, un TRAC no té la velocitat de l'ADSL que tindries mai, i, I segurament deu tenir uns altres costos, no es deu poder eh, triar la companyia amb la que vol l'operadora després. Em sembla, eh, en el nucli urbà de Cardedeu, que això passi, que és que les companyies de telèfon haurien de tenir per contracte obligat a fer uns nòduls, diguem-ne, de, con de connexió, i a partir d'aquells nòduls una distància mínima d'un radi, que allò està obligat a la companyia telefònica. Si en el moment que van passar els cables no hi havia la finca, però ara hi ha una finca... Puf, és que em sembla increïble. Jo, conec, negam... això ha passat una família, però jo conec uh, casos d'empreses que s'han canviat de lloc perquè no tenien bona connexió per internet. És a dir que, això passa el pare cada dia en aquest país i així se'ns va. Eh? Bé, detecto que esteu majoritàriament descontents amb, el, amb els serveis de telecomunicacions que teniu? Hi ha algú que estigui així, que em parli bé, no? No sé. Jo estic conegut amb el servei, no amb el preu. I més quan saps. Sí, és dir, que a mi funciona bé. El que passa és que quan saps el que es paga en altres països, sobretot, és com molt... és com molt abusiu, no? De totes maneres, en això et desconec el cas, eh? Però abans, quan Telefònica era l'operador únic, sí que es podia reclamar a Telefònica que ho havia de fer però ara per què ho ha de fer Telefònica i no ho ha de fer, jo què sé... No, no, perquè belafon, no? és la propietària de la xarxa base. Llavors, a partir d'allà lloga les altres companyies perquè és facin... Perquè utilitzin... Però el servei universal només, només abasta la telefonia de veu. Mm. Vaya, no sé, jo, jo també estic una mica... La, la veritat és que Cardedeu té una, una bona xarxa, comença a tenir una bona xarxa de fibra òptica, si, si veiem el, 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 plànol de la fibra òptica que corre per sota de Cardedeu i a més a més des de fa aproximadament 4 o 5 anys a qualsevol rasa que s'obre, qualsevol ja eh, s'obliga, inclús en els promotors, és a dir, ara quan s'estava eh, tota la zona aquesta que s'ha desenvolupat a l'entorn del que és el Pla Marcell, perquè ens entenguem, eh, de la Granada, doncs tots els promotors han estat obligats a posar fibra òptica ja allà i a tirar fibra òptica. És a dir, que que en aquest sentit s'ha fet, ara falta la part important, que és a mi no em serveix de res que tingui el cable sota si després no m'arriba a casa no? i no em, puc, eh, no em puc tenir el, el benefici. I en aquest sentit s'ha de, eh, bueno, de premiar perquè, perquè es comenci a donar aquest servei. Ja hi ha alguna companyia, no? em sembla que ONU oh, no, i algú que comença a donar fibra a casa, eh, no a Cardedeu, però... Telefònica està donant, Telefònica està donant, fibra, està donant fibra, òptica a, a Barcelona i a Girona. He començat per, per les capitals i Orange i Vodafone han arribat a un acord per amb Telefònica per compartir les, les, les escomeses aquestes de fibra òptica. Vull dir que a les, capi, a les grans capitals s'està començant a desplegar fibra de forma bastant intensiva. Bueno, és el lloc on ells tenen més mercat, no? Sí. és a dir, és un... és una cosa, perquè què he llegit una mica, és cada cop que obren un carrer per posar fibra, eh, aquestes empreses han de pagar uns diners a l'Ajuntament de Torn per, eh, per obrir el forat i, bueno, i evidentment corren amb totes les, gastes, les despeses de, de tornar-ho a urbanitzar bé. Doncs, si volem eh, fibra òptica per tots els carrers de degradeu, perquè no diem no et cobrem res, tu fas el forat, ho arregles tot perquè estigui tot allò igual de bé, no? Tot, les destrosses les tros, la, arregles, però passa per tots els carrers i, i, i jo, així, jo, jo no sé. Jo he un exemple. L'última vegada que es va obrir la vorera de, del carrer on vist, de Mare Déu del Pilar, a la zona que venia des, de, des del Milenari fins a, fins a dalt, fins a la plaça més o menys on Alzina, uh, allò era, va passar fa 4 anys aproximadament i uh, crec que era Vodafone, crec que era Vodafone, no sé si era Vodafone o era Gestel. Uh -huh. I uh, resulta que sota ja hi, ha, hi, ha, hi ha, aquella vorera que s'havia obert feia un any i mig o dos anys darrere precisament per posar-hi fibra telefònica. Eh? I uh, a Gestel, des de l'Ajuntament, se li va explicar que això havia estat així i llavors Gestel va posar o Vodafone no seguiera, sé però s'ha posar en contacte amb Telefònica per aprofitar el mateix tub, que no el mateix cable, eh? El mateix tub, per ell simplement compartir el tub que hi passen no sé quants cables, els doncs posar-ne un de més per posar el seu i estalviar tota la molèstia dels veïns la la, la, la seva inversió, però donant una part dels diners evidentment a, a Telefònica a canvi de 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 i tal. Doncs Telefònica no va accedir. Telefònica va accedir i es va tornar a rebentar la vorera i es va tornar a a generar la molèstia per per passar fibra de dos operadors diferents. Això després es va regular d'alguna manera perquè no tornés a passar arran d'això. Eh, però vaja, que, vull dir, hi ha més coses de les que passen que no ens assabentem, que són de l'altre d'un campanar. Eh? De fet, les operadores de telecomunicacions estan tendint a compartir infraestructures, ara sobretot el desplegament de telefonia mòbil de quarta generació, que aquí que a Barcelona comencen aquests, aquests dies i aquí trigarem a arribar-nos i ja se mantenen, en molts casos se mantenen compartides per no, uh -huh. perquè, perquè no arriben a tot arreu, diguéssim. Uh, bé, uh, jo, si us sembla, ho deixem aquí. Moltes gràcies a tots quatre per haver estat uh, amb nosaltres amb, i amb els espectadors de Televisió Cardedeu, Salvador Coll, en Claudi Fitó, Xala Falgueras. Marc i a vosaltres us recordo que ja podeu, deixem-me fer una mica de promoció de Product Placement, que és que ja podeu comprar a la web de la tele de Cardadeu, a rtbc.cat, ja podeu comprar el DVD Som una nació, que per qui no, encara no ho sàpiga, és un DVD que ha editat aquesta casa amb les imatges que té en exclusiva del concert que es va fer al Camp Nou el dia de Sant Joan de l'any 1988, quan dic que m'exclusiva ho dic de debò, vull dir, no hi havia cap altra televisió que, que gravés això, i l'hem editat eh, amb... Amb el, amb, amb, la, amb el permís que agraïm moltíssim doncs, dels, dels intèrprets que hi van participar, que són la Trinca, el Tall, Marina Rossell i Lluís Llach, que d'alguna manera era el protagonista, Uh, només us costarà 10 euros cada un. Si sou socis, uh, us en costarà només 8, és a dir, que potser és una bona ocasió perquè us feu socis. I si uh, i em sembla que costa 4 euros les despeses d'enviament perquè us l'enviam a casa, vull dir que per 14 euros teniu uh, teniu un document que és, uh, és absolutament, uh, fins ara havia estat inèdit, i que durant el concert de la Llibertat del dia 29 el Camp Nou també va, causar bastant, va despertar bastant interès. I, per cert, aquests 4 euros de despeses d'enviament són únics, vull dir que si compreu 10 exemplars per regalar-los a la família dels amics us, us quedarà content, costant 4 euros de, en total. Uh, dit això, uh, insisteixo, moltes gràcies per estar aquí, gràcies a vosaltres per la vostra atenció uh, i dilluns que ve tornarem a estar aquí amb una nova edició del Borregos i Carquinyolis. Uh, bona nit.